el típic folklore del País Basc. Que ensenyi el dorsal, bueno, que ensenyi el dorsal. Jo crec, jo sóc un tronc. M'han donat un dorsal taronja del club. Jo volia del club i intentaré guanyar la meva sèrie. Farà el que et podrà. Jo crec que amb hora 55 guanyo la sèrie. Bé, demà, segona veu. Espero acabar-la amb una millor marca, millor que l'any passat, una miqueta, no gaire més. I, fonamental, si no dormirà durant 3 mesos a la banyera, que el Jaume estigui esperant-me, aquest d'aquí, a l'arribada. Perquè com no me'l trobi a l'arribada, torna caminant a Granollers i doncs durant 3 mesos a la banyera. He dit això. Tinc temps avui per recuperar-me. Avui intentarem fer bondat, y demá pot ser el día, ¿eh? Esta es mi primera vez, obvia. No tengo ningún objetivo. Lo importante es acabar delante del Isma. O sea, que ese es el objetivo. Lo cumpliremos. Buena suerte. Aquí a la Beòvia. I anem a passar-ho bé. L'objectiu és anar-ho a passar bé. Però... No es pot. Venint d'on venim, lluitarem fins al final i acabarem com podrem. I per primer cop fent la Beòvia, una carrera que m'han dit que té molt bon ambient. Vull disfrutar de la cursa. No estic bé, no crec que arribi, però ho provaré. Ho provaràs. A tope, des d'un principi, i si petes, o com va? Una mica res, bueno, començar. Ja portes 4 dies sense entrenar, no? Porto 4 dies sense entrenar, avui no tinc bones sensacions, el bany m'ha anat bé, però no hi ha bones sensacions. La verdad que unas sensaciones muy agradables, ha sido un día maravilloso. Veréis una foto, que no hay Photoshop, soy yo realmente. Creo que a alguno se le ha caído la baba, pero es lo que hay. Y nada, mañana haremos lo que podamos mañana. Salud. El meu objectiu és, avui, 4 chupitos de vodka, 4 martinis i un whisky. I arribar al llit jo pel meu propi peu. Aquest és el meu objectiu de la Beòvia 2000. Sí, que això és una cosa. Que si sentiu un comentari d'un senyor, d'un company nostre, que diu que està lesionat, una merda, no està lesionat. ¿Vale? Perquè avui pujava les escales de 2 en 2 i fos quan un menteix, que no sap què ha mentit, i diu, hòstia, que no ha mentit. Vale, pues igual. És un bulo, no està lesionat, i tampoc aquí. Any estic a tope, amb moltes ganes d'arribar, i... No, ara seriosament, aquest any molt tranquil, amb nervis abans de sortir, però amb moltes ganes de disfrutar d'aquests 20 quilòmetres. Són positives, són bones sensacions. Intentarem fer una cursa ràpida i bona. Però sobretot, si ens aixequem ben d'hora, farem una bona marca. Un trotinaire de la penya, eh? Jo sóc un volanter, però bueno. Ah, no comencis. Ben d'hora. Para hacerlo bien, ¿eh? La tercera que hago, la tercera edición, y si puedo lo intentaré, meter a 2 dietes que empiezan detrás mío, pero bueno, no sé por qué. A ver si puedo bajar de la 17, vamos a intentar.